Banyoles és un lloc molt humit. Penso que les idees no se'n van al fons de cop, sinó que es queden a la superfície una estona. El que és un lloc idíl·lic o paradisíac per als forasters és un lloc sinistre per als que hi vivim a dins. D'aquí a Olot hi ha l'índex de suïcidis més alt de Catalunya, però alguna cosa serà. És un lloc poc transparent, seria la meva descripció de Banyoles. És fort haver de resumir Kitsch, vull dir, per exemple, això 20 anys després, no? És fort, però és possible. Gràcies al boom del rock català penso que hem tingut una existència mínima. O sigui, que jo no en renegaré, vull dir, ara que no teníem massa en comú amb els altres grups, sí, teníem en comú les ganes, teníem en comú que compartíem el mateix país, encara suposo que el compartim, si és que se'n pot dir així, però eren actituds. Tu anaves un pas per endavant i ells estaven un pas per endarrere, però ells molt apoltronats, molt amb ganes de quedar-se quiets, no? I tu només miraves endavant, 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 no? Què vindrà, què vindrà, què vindrà? El que passa és que nosaltres sempre, a veure, ens ha anat molt bé el rebuig. O sigui, a més, la sensació de que els enterràs a tots. Cosa que, ens en falten pocs ja. No, és que ens ha donat molta força, ens ha donat molta força. O sigui, saber, dius, o sigui, és el corredor de fons, no? Que està sol, no? Només veig el meu final, els dels altres no compten, no? Vull dir, el meu final. El final serà on jo no pugui més. Ui, la capital del reino, Barcelona. Buah. En Barcelona la història és molt forta perquè, mare meva, o sigui, 100 quilòmetres i si Girona era un abisme, Barcelona és una altra galàxia. Barcelona és l'única ciutat del món on tu vas a un basco i el que fot les tapes basques és xino. Te'n vas un xino i el que fot el rotllo primavera és coreà. Te'n vas un coreà i el que està fent el menjar coreà és un turc. És una ciutat absolutament de mentida. Des de dins, sobretot des de dins, és difícil veure si Barcelona s'ha convertit en la Meca. Llavors te n'adones, mires al teu costat i veus que hi ha molts grups que estan fent el mateix que tu, encara que sigui inclús amb estils diferents i amb mons diferents. El problema és que Barcelona, ja com a ciutat, té aquest estigma de ciutat cool, d'una mica d'anar a l'última, de mirar per sobre de l'ombra, saps el que vull dir? I crec que això sí que passa, no? I que les bandes, hòstia, jo sóc la bomba, no? El fet de ser de Barcelona ens marca absolutament en tots els aspectes. El fet de ser aquí i de gravar a prop del mar, que gravem aquí al costat a més, es nota en les nostres cançons i en les nostres textures, segur, seguríssim. També s'està dient ara que Barcelona serà el nou Berlín, que estan venint tots els guiris, estan venint a Barcelona a fer música, però jo tampoc m'ho crec. De fet, tots aquests grups dels que estem parlant, de Mishima, Sidoni, són grups que ja hi eren quan vam començar. Igual, saps? Som els mateixos. Com deia el Josep Pla, Barcelona sempre escopia el que passa a les altres capitals europees i mundials. I Barcelona el que fem és copiar molt bé perquè tenim molt accés a la cultura i fem una versió barcelonina bastant bona de les coses que passen a l'estranger. Crec que en els últims, potser dos anys, a Barcelona està passant algo molt curiós i molt madur a la vegada, que està, crec, relacionat molt amb el tema de l'idioma. N'hi ha molts de grups que, bueno, que estan al tercer disc, han fet dos discos en anglès i el tercer en català o castellà, i també fa que sigui com molt més proper, no? Molt més personal i a la vegada que tingui molta més força. L'idioma és una gran putada, si em deixeu dir-ho així, sobretot en el nostre cas, perquè clar, un parla el seu idioma, que és el que més li agrada, però resulta que l'entenen quatre, i amb el qual ja l'hem cagat d'entrada perquè quan un parla el que vol és que l'escolti molta gent. Soc Marc Sora, treballo a l'escola El Segre de Sant Andreu
i aquesta és la classe de les tortugues aquàtiques de tercer de primària. Aquest és el meu entorn laboral de cada dia. Nosaltres veníem d'un grup anterior que es deia Childhood, que era del segell Becore, i aleshores el projecte de Glissàndol va sortir d'una manera molt natural, i el que sí que vam tenir molt clar des del principi és que el volíem fer en català per la raó que és la nostra llengua, amb la qual ens expressem millor, amb la qual pensem, i ens semblava el més fàcil i el més coherent. Doncs ara, per exemple, des de fa un temps cap aquí, s'està veient que hi ha grups que estan utilitzant el català dintre d'aquest àmbit anomenat independent, cosa que trobo fantàstica. I aleshores això, doncs, en alguna manera, potser sí que ens fa sentir com a pioners. Glissando, a l'època almenys que jo vaig estar a Glissando, ens trobàvem amb això, no? Que parlant amb gent que estava molt posada en l'escena catalana, estrictament catalana, doncs ens veia com una mica rarets, no? Que agafàvem influències de coses que potser no coneixien i no dominaven massa, o no s'esperaven d'un grup que cantés en català. I en canvi, de part del públic, diem, que seguia més l'escena de ciutat o més coses de fora, amb influències més americanes o anglosaxones, pues no ens acabàvem d'acceptar pel tema idioma. No? La veritat és que hi havia alguns moments, doncs, que ens trobàvem en aquesta situació, no? D'estar allò al llindar de la porta i no saber si havíem entrat o havíem sortit. Aquí ens falta encara, jo crec, una tradició d'entendre que el pop diu coses, a més amb la música, amb les paraules, perquè tenim com una tradició de no entendre ni hòsties del que ens està dient, per exemple, els The Kings, quan canten. De fet, estic molt contenta que les bandes estiguin començant a canviar la llengua i deixem una mica de banda l'anglès i comencem a treballar sobre el català, perquè ara que estic preparant el disc amb els Helena en català, m'estic adonant que és molt difícil escriure en català i que, o sigui, en anglès em fa molta gràcia perquè és molt més fàcil, perquè t'amagues, és molt més fàcil amagar-te, saps que abans d'entendre'n ho hauran de llegir dues vegades, i en català no, ni en castellà tampoc. Indubtablement el fenomen del rock català ens ha afectat. En el moment en què nosaltres teníem, no sé, 15 anys, 16, 17, 18, i començàvem a tenir grups i volíem tenir grups, i veiem, identificàvem cantar en català amb una sèrie de grups i amb una sèrie de, i amb una ideologia i amb una sèrie de, bueno, amb un món molt concret, i a nosaltres ens va, bueno, a nosaltres, a tota la meva generació ens ha condicionat, i no positivament. Diguéssim que cantar en català no estava ben vist. Ara és un moment de canvi total, en molts sentits, i ara precisament tots aquests clichés del català estan canviant. I veig realment tota una generació de grups que fan música interessant i, bueno, o per mi interessant, i que ho fan en català i sense complexos, i estan donant una altra sèrie de, bueno, estan donant un altre caliu a la música feta en català. Jo m'atreviria a dir que la gent que vivim a Barcelona, al centre de tota la vida, i que ens movem per aquí, tenim una, som una mica políglotes d'alguna manera. És a dir, no es tracta de fer una reflexió sobre anem a lluitar per defensar el català enfront del castellà o del que sigui, ni tan sols vull cantar en aquest idioma perquè és la meva llengua mare. Jo considero que com parlo millor és en català, però jo mateix crec que escric millor en castellà i crec que canto millor en anglès. El canvi d'idioma, això sí que no respon a cap tipus de moda, perquè en el nostre cas ha sigut una decisió totalment independent, fruit de diverses, moltíssimes discussions entre nosaltres. Hem tret dos discos en anglès i ja no teníem més paraules al nostre cervell per construir cançons, tan senzill com això, i potser també estaven cansats d'utilitzar el diccionari. I com que tenim el castellà i el català, doncs ara estem en això. Com menys pes, com menys
Com menys connotacions tingui l'idioma que utilitzes, millor. Doncs com menys significats tingui. Per què? Doncs perquè així entrarà més net en les orelles de l'espectador. És a dir, quan el jo que canta diu t'estimo, si l'espectador està pensant ho diu en català, malament. O si l'espectador està pensant ai que bé, ho diu en català, també malament. Molts us preguntareu què és el que vol dir introspecció. Jo també ho pregunto. Qualsevol cosa és introspectiva, sempre parlem, no? Jo, a mi em sembla de nosaltres mateixos, és com inevitable. Però quan un, a més, ho exagera, ho converteix allò en el centre, en aquest cas de la música, doncs llavors diem que és música introspectiva. I normalment estan tristos perquè dintre d'un mateix acostumaria bastanta brutícia. Soc el David Caravent, soc membre de Mishima. A Mishima canto, escric les cançons i toco la guitarra acústica i treballo de periodista en un canal de televisió. Quan l'artista és introspectiu en el sentit de ostres, és el que m'ha passat a mi, uf, una llauna, clar. I evidentment en el món indi n'hi ha molts d'aquests, però és que en l'altre món n'hi ha molts més. Sí, Operación Triunfo o el mainstream està carregat d'enaltir el meu enamorament per no sé qui, d'enaltir la bellesa d'una dona d'una manera tan al·lucinant que al final ja no és creïble la dona ni és creïble el sentiment, no? O sigui que crec que el món indi permet molt més conjugar les dues coses, no? En la quotidianitat doncs, hi ha la possibilitat d'un moment gloriós de descobrir qui t'agrada o de descobrir que el que sents és enorme, no? Però també immediatament jo què sé, passa un camió per davant i t'esquitxa perquè et trepitja un bassal. O sigui, en el món indi jo crec que es preocupa més per això, que intenta donar a entendre que la música no és tan excepcional, no forma part d'un moment extraordinari, sinó que es pot insertar perfectament en la teva vida quotidiana, pot ser la banda sonora de la teva vida, saps? No ens conformem en descriure el que passa al nostre voltant, sinó que també estem intentant definir-nos a nosaltres mateixos. O sigui que també hi ha una certa, hi ha un cert diari personal i, per tant, un cert narcisisme i, per tant, una aspiració per dissimulada que estigui de fer una obra d'autor. Crec que l'indi s'associa doncs, a un aire desmaiat, no? I a un cert, una certa expressivitat doncs, tímida, no? Perquè realment durant una època ha sigut així. Realment hi ha un culte molt, molt ferm cap a bandes com Nacho Vegas, Refri i grups que donen, doncs, tenen aquesta màscara de distància i de turment. Nosaltres segurament aquesta la mostrem fora de l'escenari, no? Perquè ens ha donat molts problemes. Però això ho patim a casa nostra, sols, i en tot cas, entre nosaltres, xerrant... O en una lletra, o en una lletra. No ho arreglarem dalt d'un escenari, o fent una lletra. O en una lletra, i no tenim per què defensar-la amb passivitat, no? Els anys 90, segurament, vista amb la distància, han marcat més, han sigut més... Han marcat més una línia divisòria del que semblava en principi. Els anys 90 estan marcats per dos grans personatges. Per un costat, uns tios peluts que fan soroll i que ploren bastant i uns inclús acaben suïcidant. I després hi ha uns altres, que una mica més primets, hi ha bambes, que s'atiborren de pastilles i ballen fins al dematí. Això són els anys 90. I aleshores tots tenen les seves herències. Uns són hereus diríem, del rock més dur o de corte més marginal, i els altres són més hereus doncs, de la música negra, encara que no siguin negres, i de tota la cultura de la pista de ball. Aquesta generació d'ara, tots vam desenvolupar els nostres gustos principals o les nostres principals apostes als anys 90. Jo crec que, per exemple, un dels grans referents del món independent, tal com l'hem viscut aquí a Barcelona o Catalunya, ha sigut tot el Britpop. En el meu cas personal va coincidir molt la meva generació per Nick Cave,
amb, hosti, doncs amb la revolució de Pixies. Per mi els Pixies van ser fins i tot més importants que Pulp o més importants que diré, Divine Comedy, Baby Bird, Tindersticks i tot això. Com a imatges que menen al cap, poder o grups, és Dinosaur Junior, Sebado, Pavement. Sense cap mena de dubte, Sonic Youth ha sigut per mi, per, jo crec que per tots els components del grup, els pares de... Bueno, jo he après molt amb Sonic Youth. Potser dels Estats Units el que em quedo més és amb el so, amb l'ús de les guitarres, no? I amb Bretanya més amb l'actitud, potser amb la ideologia i amb les lletres. Quan tens 16 anys, tenir textos que parlin de tu, tenir música, tenir pel·lícules que et diguin, que et mostrin maneres de sentir, que legitimin moltes de les coses que sents, ho trobo collonut. I això la cultura anglosaxona ho ha fet, molt més que la catalana, molt més que l'espanyola. Doncs els nostres referents artístics, d'alguna manera, jo els dividiria en dos grans grups. Els de quan eren petits, o si més no, a mi m'han influenciat molt, i sé que els companys de grup també, els que, la música que hi havia a casa, que en català doncs, era gent doncs, des del Lluís Llach, en Raimon, el Serrat, i després, en el nostre cas, doncs, els referents sempre han estat... hem tingut els ulls posats doncs, fora de Catalunya, si hem de parlar-ho d'aquesta manera, amb grups com, per exemple, per nosaltres, els Fugazzi. El triomf era una paraula que més o menys té una llarga trajectòria. És una paraula amb reminiscències feixistes i últimament està encara més denostada per l'ús d'Operació Triomf. Tot cas, qui no vulgui triomfar, o és un mentider, o sigui, ho diu i no és veritat, o és tonto, bàsicament, perquè triomfar significa fer el que et dona la gana, cosa que em sembla, no sé com ho veieu, que a tots ens agradaria triomfar, almenys en algunes coses, potser no en totes. A la meva esquerra hi ha el Marc, hi ha el Jesús, per sobre de tots els meus amics, components del millor grup de psicodèlia d'aquest país. Jo em dic Axel. Conocidos como los príncipes golfos de la psicodèlia, o sea, Sidoní. I estem aquí a la Marbella de Barcelona perquè és aquí on acostumem a fer surf i perquè jo visc aquí al costat. Nosaltres comencem a ser conscients del triomf quan te n'adones del que estàs fent, t'agrada realment i creus molt en ell, molt en el que estàs fent, molt en això. Aquest és el moment en què m'adono que estic triomfant i veig com va la vida dels meus companys, que van estudiar amb mi, i m'adono doncs, que és una mica trist, no? Que realment la majoria d'ells no estan fent el que havien desitjat des del principi. Jo, en canvi, sí. Potser no tinc un cotxe de luxe, ni tinc una supercasa, però tinc una consciència molt tranquil·la perquè estic fent el que m'agrada. Evidentemente, cuando montamos el grupo, el objetivo, como yo creo que el de casi todas las bandas, no de todas, pero yo creo que el de casi todas, es triunfar, tío. Por eso hacemos música. Primero hacemos música para nosotros mismos, para nosotros tres. Pero si esa música luego esa música la vamos a compartir con la gente y si gusta a la gente y triunfa con la gente, pues objetivo cumplido, por supuestísimo. Lo que está claro es que vamos a por todas, tío, y en eso entra... Vamos a por todas. Vamos a por todas. De totes maneres, no som burros, eh? Nosaltres som com fusters que fan cadires i després les han de vendre. I tu, quan estàs a l'habitació composant, saps que primer ha d'agradar el Jesús i l'Àxel i després ha d'agradar a la gent que t'escolta, a les ràdios, i tens en ment si portar el màxim número de revistes possibles, etcètera. Vull dir que no per això et deixes de ser honest o més íntegre, saps? Mira, triomfar és arribar al màxim de gent possible.
I potser aquest seria el triomf, no? Que algun dia em diguessin, has de deixar la feina perquè tens una, has, hem de muntar una gira important. Per mi el triomf seria una cosa tan senzilla com poder tindre doncs, un determinat número de ventes, per dir-ho, perquè sempre anem a parar el mateix, no? Que em permetessin seguir creant fins que digués prou. No? Jo crec que triomfar és que passin els anys, el grup ja no existeixi i se segueixi parlant del grup, o hagi realment representat un temps i un moment i que s'ha pogut, bueno, una sèrie de gent es va identificar amb allò. Amb Stand Still i com jo crec que amb la resta de grups, més o menys de per aquí, tenim un límit, és un límit, el límit de la comercialitat. Tens un límit claríssim perquè no ets un producte fàcil, ni amable, ni rendible amb immediatesa, que és el que es demana avui en dia. Però vendre discos per què? Per viure? No sé, jo la veritat és que no m'ho plantejo. A mi la música que m'agrada és la que faig i ja ens importa molt poc el que pensi la gent. El que volem és passant-s'ho bé i ja està. Jo tinc la meva feina i això em dona de menjar. Per tant, la part artística queda lliure a fer el que jo vulgui fer. Jo crec que un dels signes clars de que Barcelona és molt més provinciana del que creu és que fins fa molt poc qualsevol músic que sapigués tocar només tocava jazz. És a dir, quan un, havia aquesta idea estúpida de que quan un toca jazz, però bueno, un pot tocar molt bé i tocar altres coses que no siguin jazz, incluït passodobles. Sembla que això està canviant, sembla haver-hi cert nivell entre els músics que no fan jazz. Soc Raúl Fernández, alguns amics em diuen Refri, que és el projecte musical que tinc ara mateix, i aquest és el meu entorn de treball, que és casa meva, i aquí és on passo la majoria d'hores. També faig un programa de ràdio a Conradio. La idea de, tu estudies, com mirar-te ja de que, buf, doncs el proper disc que facis, si has estudiat, ja serà avorrit, no? I no estic d'acord, vull dir, per suposat que no estic d'acord. Sí que hi ha remeixo, possiblement provocat per una sèrie de músics que hi havia als 80 i 90, músics professionals, que sí, bueno, que es creien, que tenien uns valors diferents als nostres i que a mi em semblaven molt avorrits. I vaig arribar a pensar, ostres, si estudio acabaré sent com ells, i és mentida, al final. M'ha donat, o sigui, jo, això sobretot passar-m'ho molt millor cada vegada i tenir més recursos i tenir la sensació de no estar-se repetint constantment, que a mi és una cosa que em fa bastanta por i que no vull que em passi. O sigui, que el que m'ha donat al final és més frescura, en lloc d'aquesta idea equivocada de que la perds quan estudies. Ya no hay pena y las mujeres al pasar. Però de cada 10 punquis d'aquests que agafa una guitarra i sap fer 4 acords i fa una cançó, un potser és capaç de fer algo fresc, però l'altra gent està mimetitzant el que escolta d'altra gent o fins i tot fent-ho pitjor, molt pitjor en la majoria dels casos. Hi ha hagut molt poc filtre, que no m'hi puc posar, però hi ha hagut molt poc filtre en la escena independent, tot ha colat. I això ha provocat que hi hagi escassa crítica i escassa autocrítica, no tot colava. Doncs clar, l'indie s'ha convertit en deixadesa i s'ha convertit
en un amateurisme que no tindria que ser així. Jo entenc que l'indie hauria de ser llibertat creativa, en contra del que han fet moltes multinacionals d'obligar els artistes a comportar-se i fer una sèrie de coses concretes. M'agrada pensar de que no som uns professionals, de que la nostra posta en escena no està més pendent del bon so i de la bona execució dels temes, però no, això no vol dir que siguin irresponsables. O sigui, som un grup que assaja, som un grup que hem assajat molt, perquè en dos mesos hem aconseguit poder tocar amb una formació que no existia, no només el disc últim, sinó tot el nostre repertori. O sigui, ens hi preocupem molt, som molt responsables, som molt respectuosos, perquè sabem que la gent és la que fa que existeixi el concert. És la gent que converteix cada cosa que fas en una cosa. Si ningú està veient la pel·lícula, no hi ha pel·lícula, no existeix aquella pel·lícula. Llavors, som molt conscients d'això. O sigui, no som despreocupats. El que no ens preocupa són coses que no ens interessen. Hi ha un rotllo que és que si tu realment vols tenir o mantenir la teva llibertat creativa, això vol dir posar-se en risc. O sigui, això vol dir, se m'acut que hi ha una cosa que es podria arribar a fer, doncs fem-la i voldrà dir segurament fer-la malament al començament. Però es necessita aquesta actitud una mica ximple, una mica anada de la flapa a l'hora de canviar el món, no? Perquè és que si no tots estem parlant, l'únic, o sigui, ens estem condemnant a ser un país que només parla del que es fa fora, no? Per què serveix escoltar un programa de ràdio? Pues perquè tingueu referents musicals. Vulgueu fer música o no, fa falta tindre referències per trobar feina, per passar-s'ho bé i per dir coses més o menys sensates. Qualsevol músic o artista en general que negui tenir referències, una cosa tan típica del segle XX, o és un imbècil o és un mentider. Sense referències no es va a cap lloc. I com a prova tenim el gran Tarantino, que té unes referències molt evidents i que no per això es limita a reproduir-les tal qual. Sense referències no som absolutament res de res. Tinc la sensació que molta gent que està ara mateix fent música i coses interessants són gent que ve de molt enrere, que no han sortit com bolets, no? Que són gent que havia militat altres bandes i que després va fer una altra, després va formar una i a mesura que s'ha anat apropant als 30 i aprenent més, ha aconseguit doncs treure un disc, una música més personal, no? Crec que si hi ha algun comú són components, que és lo curiós, no? Vull dir, els mateixos Mishima, el Raúl Refri o inclús, no sé si voleu ficar Miqui Puig per aquí, doncs són gent que ja va compartir aquesta primera fornada d'aquesta forma tan polucional, diguéssim, i ara ja estan cribats i són els que queden de llavors fent el que els dona la gana ara. Veníem d'una Espanya en els anys 80 en què tot eren tribus urbanes, punks, mods, rockers, heavies, i en els 90 doncs, suposo que es va intentar crear un panorama, ni que sigui més fictici, per veure si s'arrossegava una nova tribu urbana que doncs, deixés diners als festivals i permetés als grups que venguessin discos doncs, bueno, d'una forma així general. I els 90 tothom volia ser indie, volia militar, i en canvi els 80 eren indies perquè no podien arribar a ser més multis, no? Dic jo, més mainstream. Ahora, en la actualidad, de entrada, los grupos creo que por lo menos tocan mejor. Son mejores músicos, tocan mejor, es un poco el bagaje, que la gente sale más preparada de la escuela, supongo, o no sale más preparada, tiene más tiempo. Quan comences, tens referents normalment estrangers que t'atrauen inclús per la imatge i després inclús copies, agafes d'aquí i d'allà. Quan passa el temps, te n'adones de lo que vol dir fer música, de lo que vol dir l'art, cultura, identitat, i llavors és quan busques una mica les arrels de la teva pròpia cultura. Mires el teu país i penses qui ha sigut, jo què sé, Serrat, Sisa, o per dir catalans, o inclús més propers i més pop, qui són els planetes i per què són importants, no? Tecnologia domèstica, sempre és una cosa... Tothom parla, no? Ara tothom, vas al colmado i tecnologia domèstica, te'n vas al metge, al podòleg, tecnologia domèstica. Bueno, és, abans, quan una família volia fer música, doncs, si tenia pasta tenien un piano i la nena tocava el piano, i si no tenia pasta doncs, tocaven l'acordeó, eren els dos tipus de música i ja està. Ara això ho fa l'ordenador, ara quan la família el diumenge està avorrida i tal, després de mirar la tele o que el papà ja s'ha aixecat i tal, doncs, agafen la nena, el senten l'ordenador i comença a fer tecno. Això és tecnologia domèstica. Vol dir que això, que la música és pitjor o és millor? No, vol dir que ara un instrument és l'ordenador i com sempre, si ets un imbècil el farà servir malament i si ets un fiera el farà servir de conya i ja està. I també vol dir, se suposa que es democratitza la música, sí, segurament, però si es democratitza massa
la música com l'entenem com a pop, o sigui, el David Bowie, que guapo i que estrella que és, això desapareixerà perquè tothom serà el seu David Bowie, tothom anirà per casa dient soc David Bowie amb la meva tecnologia domèstica. Soc l'Enric, soc de Stan Steel i em dedico a la música i quan en temporades baixes doncs acompanyo altres grups en la meva furgoneta a donar voltes pel món i a tocar. Avui en dia, i més escoltant els grups que sonen a la MTV sense anar més lluny, on és absolutament tot perfecte i tot es podria haver fet amb un ordinador apretant quatre tecles, és tan artificial tot, en el que realment notes i cada vegada més que s'està perdent a les persones que hi ha darrere. S'està perdent, és simplement un producte fet per empassar-t'ho amb un embut. Nosaltres i com molts grups donem prioritat a no sé si dir-li l'autenticitat, però com a mínim hi ha tomes, quan tu graves un disco, hi ha tomes imperfectes però que són infinitament millors que una que vas a tempo perfectament però que sembla que no tinguis sang. ¿Y qué sentido tiene venderse la vida aquí y allí? Lo que hay que ver. Nosaltres estàvem a Virgin, se'ns demanava que gravéssim els discos a casa, però no gastar-se els diners. Era positiu perquè qualsevol podia dir, mira, ja he fet un disc, no he fet una maqueta, necessito que una companyia inverteixi en aquesta maqueta per convertir-la en un disc. És una cosa que va matar molts estudis, que ara suposo que tornaran a funcionar. Fa uns anys, tu volies anar a un estudi a gravar, doncs tenies que gastar-te els diners perquè la tecnologia que hi havia era molt limitada, no? Hi havia unes consoles, unes taules, un format de gravació que era molt car, saps? I clar, costava, no? Vull dir, no qualsevol podia permetre's el luxe d'entrar a un estudi a gravar un disco. Avui en dia amb la tecnologia, doncs sí, jo crec que avui en dia amb un ordinador, amb una tauleta, amb quatre micros, ho pots fer-ho. Ara compta molt el factor humà, que sempre dic jo. Més que res, el que s'acabarà valorant més és el fet de la persona, no? Vull dir, el productor, les orelles que tingui, l'experiència que tingui. Un bon productor és el que és capaç de separar les dues coses i donar prioritat a el que li toca. Quan s'ha de tocar bé i a tempo i afinat fer-ho, i quan s'ha de fer amb feeling, fer-ho, i quan s'ha d'escollir entre una i l'altra, saber prendre la bona decisió. Hi ha una part que és el que tu vols transmetre, és a dir, l'ànima. Aleshores, és igual si allò no té un so perfecte. A mi, personalment no m'agraden els discos que estan sobreproduïts. M'agrada un son natural amb els defectes que té. Hem de ser molt clars del que estem parlant. Estem parlant d'artistes que tenen ja bastanta repercussió i que toquen bastant a per tot i que tothom dintre del món, això és important, dintre del món independent els coneix, però en canvi estem parlant de tirades relativament petites. En molts casos les propostes són independents per necessitat, no? Perquè realment es vol arribar al màxim de públic possible. I aquí tenim tot el repertori de músics pues, treballant en les coses més inverossímils que se'ls pugui ocórrer. Jo el primer aquí darrere d'un micro. En tot cas, mai es ven el suficient, com mai, si m'ho permeteu, es folla el suficient i es veu el suficient. Un sempre vol vendre més. I en canvi cada cop és més difícil vendre. Jo em dic Manolo i aquest és Eugenis. I som coneguts a totes les segones cadenes de les autonòmiques amb el nostre grup, que es diu Astrut. I bueno, avui estem al Col·legi Major de Montseny, que és on jo vaig estudiar un temps quan vaig quedar a Barcelona i que és un lloc, el millor lloc per viure si vens estudiant a Barcelona. I jo encara estudio, faig un doctorat en filosofia i per això té relativament a veure, però sobretot he vingut perquè així em podia colar i tornar a veure el lloc on estudiava fa molts anys. Vivim dels concerts. Com, si vols viure de la música has de tocar, i em sembla el més sa i el més honest, i és com un treball. Sí. De fet, no voler treballar en una empresa no vol dir que et sembli que el millor de la vida sigui ser milionari i penjar-te d'una maca. I de fet sí que hem comprovat que els discos es venen cada vegada menys, com a discogràfica,
I, en canvi, hem vist durant, jo què sé, un any, com cada concert que fem hi ha més gent, toquem més sovint. O sigui, la gent, si no es gasta els diners en els discos, se'ls gasten els concerts. I això és una cosa que he pogut llegir a llocs, però és que, a més, ho podem lliurar. Si a mi em diuen que l'any que ve tindré els mateixos concerts, amb el mateix públic i els mateixos ingressos que l'any passat, ja seria un èxit. L'única cosa que ens fa por no és que la pirateria faci tancar els discogràfics. L'única cosa que ens fa por és que no ens surtin concerts. Això ens fa més por que tota la resta. Encara no hauria pensat en això, encara no passa. Jo tinc calculat que el nostre grup genera uns ingressos aproximadament per persona de 600 euros al mes. De mitjana, comptant el caché del grup, el que descomptes les despeses de management, els gastos de furgoneta i tal, si li sumes els royalties i els drets d'autor, la cosa es mou que un grup com nosaltres guanya 100 bitllets al mes, 600 euros aproximadament. Si pots viure amb 600 euros al mes, que és possible, una miqueta justet, però es pot, perfecte. Si no, tu prens com una mitja jornada, que és el que en definitiva fem. Jo realment treballo per pagar-me la música. Vull dir, moltes vegades el fet de tocar és un gast increïble. Vull dir, una guitarra bona pues, pot superar el que guanyo jo en un mes. No? Crec que el meu somni bàsicament seria poder pagar-me les guitarres amb la música que faig, no? Realment. Tot i que faig un programa de ràdio, jo ara visc professionalment de la música, podria viure professionalment de la música, no sé durant quant de temps, és una cosa que jo crec que vulguis o no pesa. Jo, si per ser professional de la música tengo que trabajar, no quiero ser profesional de la música, yo aspiro a no trabajar. Pegar el pelotazo y hacer una canción que me genere mogollón de royalties y poder disfrutarlo desde el sofá, eso sí que me gustaría, pero no lo veo muy claro. El que és irrenunciable són les nostres ambicions de l'inici, que encara que semblin infantils o massa ambicioses, doncs són dir la veritat i fer-ho d'una manera bella, no? O sigui, aspirar a la bellesa. I això, ja et dic, són com somnis de superheroi, no?